Doncs Rosa, ens podries definir quan i per què va començar aquest projecte? Sí, és un projecte que neix l'any 2011, a finals del 2011, com una idea en el marc de les oportunitats que té la Diputació de Barcelona d'empènyer projectes internacionals. I llavors estava treballant en una àrea que incloïa cultura i educació i coneixia algunes línies d'ajuda de la Unió Europea en relació amb programes de memòria. I per la meva formació d'història sempre m'havia interessat especialment la història del segle XX i molt concretament aquest desfàs d'informació i de coneixement entre la història de l'estat espanyol i la història d'Europa. Semblava com si a nivell de difusió hi hagués dos mons que no es trobaven. Llavors, en l'interès de trobar un tema que pogués complir amb aquest objectiu d'encaixar la història d'Espanya i de Catalunya amb la història d'Europa, doncs vam pensar en aquest tema del pas dels jueus pels Pirineus. Teníem informació, coneixíem a Josep Calvet, que havia treballat molt el tema, la seva tesi doctoral, i l'experiència de museïtzar la presó de Sort, i també coneixíem un altre historiador, Jordi Guixer, que ha estudiat l'exili català i espanyol al sud de França, a França en general, però especialment a la zona fronterera, en aquesta època convulsa de la Guerra Mundial i del període anterior. Llavors, gràcies a aquests historiadors, i especialment al Jordi Guixer, vam conèixer la convocatòria d'Europa dintre d'una línia que es diu Europa pels Ciutadans, que explicava en les seves bases l'interès de la Unió Europea per potenciar estudis de memòria, especialment en els països que s'havien incorporat recentment a aquesta Europa, a aquesta Unió Europea, i que tenien molt oblidat el tema de l'Holocaust, especialment. Evidentment, la convocatòria anava dirigida a Polònia, Bulgària, Romania, a tota l'Europa de l'Est. I ens va motivar especialment fer una proposta explicant que en el cas d'Espanya i de l'estat espanyol hi havia una comunitat jueva que vivia aquí, silenciosa, que tenia tots els trets de la comunitat jueva europea i que per aquest país havia passat també buscant la llibertat i un camí de fugir d'aquest terror milers de persones. Vam parlar amb el Josep Calvet i ell ens va ajudar a construir aquest discurs i argumentar-lo, perquè evidentment havíem de competir amb molts centres d'estudi, moltes institucions que tenen un gran prestigi. I vam buscar, gràcies al Jordi Guixer, socis internacionals que ens van donar la categoria que nosaltres necessitàvem, buscàvem i que no teníem. Els socis van ser la Topografia del Terror de Berlín, el Memorial de la Shoah de París i el Centre d'Estudis Transfronterers de la Universitat de Perpinyà. I també vam buscar el suport de la Universitat de Lleida, perquè la Universitat de Lleida havia format bastants doctorants, a més del Josep Calvet, en l'estudi d'aquesta frontera difícil d'aquests anys. Vam presentar la proposta el gener-febrer del 2012 i el juny d'aquest 2012 vam tenir una resposta inicial positiva. Havíem entrat en un període de selecció, havíem passat la primera prova i se'ns va confirmar l'acceptació del projecte i vam poder començar a treballar el 2012.
En aquest context, doncs, des del primer moment vam plantejar que havia de ser un projecte, com deien les bases, de memòria. Nosaltres teníem una dificultat i era que som la Diputació de Barcelona, nosaltres no toquem el Pirineu, no? Els nostres límits per la part septentrional són el Berguedà, que és una comarca que no toca el Pirineu, però que sí que és prepirinenca i que ha sigut terra de pas en molts moments. I teníem certes notícies, informacions d'itineraris i, per tant, ens semblava que podíem entrar per aquí. Però a mesura que vam anar avançant i reflexionant i sobretot quan vam saber que sí que se'ns havia acceptat el projecte, vam pensar que li havíem de donar un altre valor afegit. I en aquest context va ser quan ens vam adonar de la importància de Barcelona i de la comunitat jueva de Barcelona. La ciutat de Barcelona havia sigut una de les ciutats espanyoles protagonistes de tot aquest període i la ciutat de pas, de refugi, i en alguns casos havia acollit algunes de les poques persones que es van quedar. I ens va semblar transcendental poder lligar aquest pas dels Pirineus amb aquesta ciutat. I llavors va ser quan vam ordenar més bé i més sòlidament el projecte i quan vam començar a contactar amb algunes persones claus que ens van donar la qualitat final que el projecte em penso que va tenir. Per exemple, la Dàlia Levinson.